ja? Sí. Només volia aturar-me a recuperar l'alè. Oh, quin vestit més bonic que porteu! Sí. Éreu al Ball Reial! Corre! Sí. Sou molt afortunada! Corre, Kai! Corre! Em sembla que s'ha quedat un trecat amb el sol perquè... Has vist una damisela encisadora vestida de festa per aquí? Penso que no, senyor. Em sembla que l'alviro per allà. Mai no havia mentit a la reialesa. Bé, de fet, mai no havia fet res amb la reialesa. Mercès! Si un príncep hereu m'anés buscant boscos endins com un boig, jo segur que no m'amagaria. I parlant del príncep, com és? És un príncep gentil. I una festa genial. I m'agradava la música. I l'hereu? L'hereu? Sí, l'hereu. És molt alt. M'és igual. Heu ballat, és simpàtic. Es diu que és simpàtic. No hem fet més que ballar. Sí? I? Necessito un descans. No, l'hereu. L'hereu? Sí, l'hereu. Com a príncep jo crec que bé. Creus? No en coneixo pas tants com per fer-ne un balanç. Ai, el Ball Reial dura 3 nits. Penseu tornar-hi demà al vespre? Potser. Ser perseguida per un príncep! A mi només em persegueix el nostre pa de cada dia. Què no donaria jo per caminar amb les vostres sabates? Ei, fixeu-vos allà. Una planta enorme està creixent al costat d'aquella caseta. Les vostres sabates! Sembla que una immensa mongetera ha crescut fins a dalt del cel. I un noi s'hi enfila, de pur cristall! He de tornar a casa. No! Espereu! Necessito les vostres sabates!